Molt bona tarda a tothom. Són les 3 i 2 minuts. Crec que hi ha hagut espai perquè tothom vagi entrant. Benvinguts a tots els que us aneu incorporant. Benvinguts a una acció més de celebració dels 25 anys de l'ICO. Benvinguts en aquest webinar que hem preparat amb molta il·lusió sobre cures pal·liatives. Volem parlar avui d'un model d'atenció pal·liativa, pal·liativa precoç. Volem parlar del que suposa aquest treball en equip i volem reflexar també com podem donar resposta a la complexitat. El meu nom és Pep Majó, jo soc metge pal·liativista, tinc la sort de treballar en un equip de cures pal·liatives. Des de fa un any i mig puc acompanyar un equip. Entre tots fem el que volem demostrar que fem tots avui, el que volem objectivar. Podem demostrar que som capaços de posar aquella mirada única, aquella mirada que parlàvem quan vam celebrar el Dia Mundial de Cures Pal·liatives, no? Per mantenir un mateix camí a l'hora de prendre decisions. Anem a veure avui, en aquest model que volem explicar-vos, com podem prendre decisions, com podem entendre que les cures pal·liatives poden ser un camí i com podem també decidir prendre decisions i acompanyar a tothom durant aquesta trajectòria. Seré la persona que us acompanyaré durant tot aquest webinar. Espero donar el fil conductor correcte i qualsevol cosa també m'ho aneu dient. Jo passaria a la següent diapositiva. La següent diapositiva m'agradaria que quedés clar que el que volem avui serien diverses coses. Seria un espai per compartir. Des de les cures pal·liatives hi ha unes paraules claus que m'agradaria ressaltar. Ens agradaria compartir una visió objectiva. Podríem utilitzar tots el mateix llenguatge que ens permeti parlar d'una cosa que anomenarem avui, que és el procés de cures pal·liatives. Com podem prendre decisions? I jo partiria d'unes premisses, coses que nosaltres ens comprometem a l'hora de fer aquest webinar, coses que us volem explicar que ja estem fent i que ens agradaria poder explicar també com ho podem fer. M'agradaria partir de que hem de ser capaços de donar resposta a les necessitats de totes aquelles persones que pateixen la malaltia i també de totes les seves famílies. M'agradaria poder dir que som capaços de donar resposta a totes aquelles necessitats emergents en qualsevol moment de la malaltia i que també som capaços de poder parlar de l'atenció precoç, de poder anticipar-nos a l'hora de prendre decisions i poder actuar sempre que faci falta. Per tant, necessitem una mirada interdisciplinar. Us necessitem a tots. Les cures pal·liatives formem part d'un equip en el qual tenim aquesta mirada. Perquè el que volem entendre és la complexitat. Una complexitat que avui veureu que té tres parts. Una complexitat clínica, una complexitat del sistema assistencial, entendrem què passa a la xarxa, com podem anar a tots els equips, com ens connectem amb tothom i entendrem sempre, perquè ho tindrem molt present, aquesta impronta de la complexitat social, de tot allò que és contextual i que ens importa a l'hora de prendre decisions. Fixeu-vos quins seran els nostres eixos. Cadascuna de les presentacions parlarem de prevenció en cures pal·liatives, parlarem d'eines pel diagnòstic, parlarem d'activitat clínica, quin és el model en xarxa, què significa la gestió de casos, parlarem de la recerca i parlarem de la docència. La següent, sisplau. El que volem avui és mostrar-vos un camí en el qual hi som tots i en el qual nosaltres, com a gent que treballem en cures pal·liatives, som capaços de decidir, som capaços d'avaluar i som capaços de tornar-nos a plantejar les coses. Estem fent una reavaluació contínua perquè el que sí que passa és que les persones tenen necessitats diferents. Això ens portarà, si ens encomanem a la literatura, aquesta visió tan important de la visió global de la persona, aquella visió total de la cura i de l'acompanyament. Anem a veure avui si som capaços de poder contribuir també en tota aquesta tasca, anem a veure avui si som capaços d'objectivar totes aquestes eines. Tornem a posar aquesta mirada, no? Pensem com a pacients, pensem com a persones, què ens passaria a nosaltres si tinguéssim la malaltia i com voldríem que les nostres famílies fossin ateses. Donaríem ja pas als nostres ponents. Benvingut, professor Xavier Gómez Batiste, un plaer que estiguis aquí. El Xavier ens parlarà de prevenció. El Xavier és director del programa QALY, catedràtic de la Facultat de Medicina de la Universitat de Vic i de la Universitat Central de Catalunya. El Xavier té una trajectòria, tots el coneixem, i té un camí molt important i molt sòlid dins de les cures pal·liatives. Per nosaltres és un plaer, Xavier, que et puguis estar aquí.
tenim ganes de copsar aquesta essència, aquesta visió, no?, que ens ajudarà a entendre millor la prevenció. El Xavier ens deixarà d'aquí una estona, que ha de coincidir amb una altra formació. Per tant, les preguntes que li farem després de la seva presentació ho farem de seguida que acabi. Nosaltres us emplacem a dir-vos que el xat que podeu utilitzar, les preguntes que podem fer al fòrum, el farem just al final de la presentació. En aquest cas, amb el doctor Gómez Batiste, ho farem de seguida. Xavier, parlem de cures pal·liatives, parlem d'aquesta mirada d'atenció precoç, de treball en equip, de complexitat. Jo et preguntaria com podríem identificar, no, precoçment a les persones que puguin tenir necessitats pal·liatives. Xavier. Bueno, moltes gràcies, Josep, o Pep Major i tots els companys i companyes de l'ICO. Bueno, això dels 25 anys m'afecta perquè jo ja hi era, no?, des del principi, un dels pioneros de l'ICO. I llavors, doncs, em fa gràcia compartir-ho amb vosaltres perquè hi ha gent de tot tipus, no?, i jove, però sobretot jo crec que de l'ICO, del que hauríem d'estar orgullosos fonamentalment, és que penso que tenim molt bé les persones en general. Quan ho comparem amb l'estàndard de molts serveis, no? Jo crec que això ho explicitem poc relativament quan parlem de l'ICO, a part de la docència, la recerca i d'altres coses que fem, no? Però, i per tant, vosaltres que sou protagonistes, no?, i que sortiu, a més, d'una situació de tsunami del Covid que ha afectat a molta la gent assistencial, però jo us expreso l'afecte i l'admiració per la gent que ha estat aquí a la trinxera, no? I també, sense menys tenir, els que no estem tant a la trinxera com la Guanter, però que també han contribuït a ajudar-nos, no? La següent, sisplau. El tema docent, que ja abordaran, no?, Lourdes i també crec que l'abordarà també el Jesús, és un tema que nosaltres hem desenvolupat des de fa molt temps i vam pensar que era molt oportú desenvolupar la càtedra, que no és el moment d'explicar-la, però sí de dir que és a través de la càtedra que nosaltres vam començar a treballar el tema de la identificació precoç, perquè afectava molt més a les persones no càncer que a les de càncer, per epidemiologia, però també per la complexitat de la identificació precoç, i la càtedra va ser un bon instrument per fer això, no? A part del màster, que anuncio que ja estem aquesta edició liderada per l'Agnès i altra gent, no?, que tenim 60 inscripcions internacionals i estem contents, no?, d'estar desenvolupant-lo. La següent, sisplau. Bé, aquesta diapositiva que vam elaborar més o menys fa 10 anys aproximadament, el que mostra és la qüestió de les trajectòries, que després potser comentarem més detall, no? Que és que nosaltres, amb l'evolució de persones amb malalties cròniques, de càncer també, però també de les no càncer, teníem com estadis evolutius que vam començar a descriure, no? Recordeu que fa 20 anys o fa 25 anys parlàvem de malalts terminals de càncer, 3 meses més o menys, no?, que sempre estàvem amb aquesta temporalitat i menys amb la complexitat. I després vam anar, jo li dic, l'estratègia de Salmó, anant una mica abans de l'evolució, amb càncer també, i això es feia perquè vam identificar persones que tenien necessitats pal·liatives abans de ser terminals i vam començar a integrar serveis, no? O sigui, integrar serveis fins a arribar a integracions com les que esteu aconseguint ara a pulmó o altres unitats funcionals en les que l'atenció pal·liativa ja s'inserta des del principi. Però era important, la següent, sisplau, començar la conceptualització d'això, i això ho vam fer a través del programa NECPAL. El programa NECPAL tenia aquest objectiu i tenir una eina de cribatge de persones amb necessitats pal·liatives i pronòstic de vida limitat d'una manera precoç. Aquesta era la idea del programa de NECPAL, que és vàlid per càncer, però també és molt, encara molt més necessari, ha aportat molt més encara amb el no càncer, perquè la fragilitat o la multimorbilitat són escenaris o situacions de necessitats una mica més
evolutives d'una manera no tan regulada com el càncer. La següent, sisplau. Bé, llavors, per resumir, o sigui, nosaltres vam treballar primer la identificació de necessitats amb el NICPAL 3.0, 3.1, bueno, que és un checklist de necessitats. Però d'aquestes necessitats i aquests paràmetres vàrem evolucionar en els darrers 3 o 4 anys amb la idea de no només afegir o començar un trigger, no?, de lo que és l'atenció paliativa, de les necessitats paliatives, amb un checklist o de necessitats, sinó també a establir el pronòstic. No? I per això vàrem treballar el NECPAL 4.0. La idea del trigger era de dir, bueno, doncs, amb gent que identifiquem precoçment, comencem un procediment, que és el que jo penso que Pep esteu proposant que treballem, no?, avui, que és un procediment longitudinal que comenci quan abans millor, no?, i que inclogui una avaluació, que inclogui un procés de planificació compartida de les decisions, que sinó, bueno, està molt qüestionada amb càncer perquè no ha mostrat beneficis, no?, amb la qualitat de vida, però bueno, suposo que és que ho hem de fer d'una altra manera, segurament. I l'altre punt era l'establir el que es diu el pronòstic approach, no?, que és bueno, com podem establir el pronòstic. No? Amb càncer ho havíem treballat molt, ja sabeu, no?, les corbes de supervivència que hem fet des de l'oncologia, no?, que sempre hem estat molt abocats a això, però amb el càncer era més complicat. La següent, sisplau. I vam afegir això, la següent, sisplau. Bueno, i en aquests paràmetres, això, la primera vegada que ho vam veure va ser amb la doctora Calzina, la seva tesi doctora, que vam dir, va, barregem paràmetres a veure si ens surt una diferència pronòstica. La següent, sisplau. I, finalment, aquest és un anunci, jo crec que bastant espectacular, que és que podem establir estadis evolutius 1, 2 i 3 segons el número de paràmetres afectats amb 38, 17 i 3,6 mesos de mediana de supervivència. Això, Pep, és una revolució, perquè realment no havíem aconseguit anar tan precoçment a identificar persones paliatives, que també ho hem fet, la tesi de l'Agnès va demostrar les necessitats també, sinó també identificar-ho des dels 38 mesos, que ja sabeu que no és fàcil fer prediccions pronòstiques i de risc a 38 mesos abans. Per tant, bueno, jo crec que és una aportació molt important. La següent, sisplau. I, finalment, això ho estem aplicant amb una APP. Amb una APP que amb els 6 paràmetres et surt la corba de supervivència del malalt, la qual és una bomba de rellotgeria que ha de ser utilitzada d'una manera molt prudent. No? O sigui que el que llançarem com a NICPAL 4.0 APP és una acció formativa també, perquè pensem que cal utilitzar informació pronòstica tan precisa, diguem, amb una corba, cal utilitzar-la clínicament amb molta prudència i molt respecte pels pacients i les famílies, no? Perquè, si no, allò de que vostè està en la corba del Gómez i se morirà en 3 mesos, doncs és una mica iatrogènic, segurament. O sigui que haurem d'explicar molt bé com utilitzar aquesta paper, però és espectacular, no?, que posant d'aquests paràmetres et surti una corba. Això ho hem fet amb el Christian TV, que, com sabeu, és un crac de les coses estadístiques interessants. No? O sigui que, bueno, això és el que volia dir, que amb aquesta evolució de 12 anys, no?, del programa NECPAL, hem aconseguit arribar a aquesta identificació pronòstica, que era una de les coses que volíem aconseguir. Moltes gràcies, Xavier. Mira, jo destacaria de la teva presentació paraules com necessitats. Crec que és la primera vegada avui que sentim la paraula necessitats. Sembla molt interessant el tema de la trajectòria i dels estadis evolutius. Has recalcat la inserció, no?, a integrar tots aquests equips, no?, has parlat de fragilitat i, sobretot, molt interessant el fet que puguem establir un pronòstic, no?, com podem arribar a establir el pronòstic. Una de les coses que us vull preguntar a cadascun de vosaltres és què us genera a vosaltres aquesta feina. Estem parlant de professionals, estem parlant de tècniques objectives, però sí que m'agradaria ressaltar que darrere tot això hi ha un professional que té una manera de fer, que té una manera de sentir la seva professió. Jo us preguntaria, Xavier, tots aquests anys que portes fent tot això, què et genera, què et remou, amb una frase, amb una paraula, què em diries, Xavier?
Uf. Bueno, jo penso que hem d'estar satisfets del que hem aconseguit, però tenim molta feina per fer, no? O sigui que, però que realment podem estar satisfets perquè fa 30 anys, no? Jo, fa 40 anys, no? Que em dedico a les cures paliatives, i per tant, bueno, ha estat una trajectòria molt rica de persones, de trajectòries, i després de cara a lo que és l'atenció, jo crec que les dues paraules aquestes, comprehensive, o sigui, multidimensional, i integrated, que és integrat, són les paraules claus. Per això en aquest llibre que vam fer és integrated and comprehensive, no? Que és multidimensional per totes les dimensions i integrat a tots els serveis. O sigui, resumiria així. Molt bé, crec que has respost. Et volia preguntar sobre els reptes, no? Que tenies per aquesta atenció integral, per aquesta atenció integrant, Xavier. És això. Bueno, el repte és tenir-ho arreglat abans de ser client, però bueno, jo penso que tenim molts reptes encara de desenvolupar-ho, perquè la cobertura de l'accés a pal·liatius, especialment per persones molt vulnerables, no està encara desenvolupada. En càncer jo crec que hem avançat molt, i a l'ICO moltíssim, però si tu ets una senyora de 85 anys que viu sola, que és vídua, i a més és pobre, i a més viu en un pis, un quart pis sense accés, i a més tens demència, ho tens molt complicat, no? I que aquests són els col·lectius vulnerables que amb el programa de la Caixa també estem abordant, no? Que hi ha tot uns gaps, no? de drets que penso que hem de prioritzar a partir d'ara. Amb càncer jo crec que estem entre bastant i molt bé, no? I a l'ICO moltíssim, gràcies a tots vosaltres. Xavier, un plaer que estiguis aquí. Molta sort endavant, sí, amb tot. Gràcies per aportar-nos. Gràcies a tots. I ens veiem per aquí. Vaig al màster, que també és un dels reptes que tenim. Gràcies. Adéu. Continuem objectivant la nostra tasca. Continuem amb aquest camí que hem decidit que faríem amb el procés de cures paliatives. Anem a entendre què és el procés de cures paliatives, anem a entendre com prenem decisions i anem a buscar aquesta mirada comú fent-ho fàcil. Débora, bona tarda. Hola, bona tarda a tothom. Us presento la Débora Moreno, és la responsable transversal d'I+D de cures paliatives. Ella és hematòloga reconvertida, paraules seves, a paliativista des de fa més de 10 anys i que després de molt de temps fent assistència, ara ajuda pacients i famílies donant suport als equips de cures paliatives des d'una altra visió, una vessant de qualitat i d'innovació. Vinculada amb formació a la Universitat Internacional de Catalunya, també professora de Medicina Paliativa, Débora, esperem que ens orientis amb unes eines, no? Parlem d'eines, parlem de consens, no? Com ho podem fer, això? En què consisteix un consens? En què consisteix un procés de cures paliatives? Bueno, doctor Major, moltes gràcies per la presentació i per convidar-me a presentar. La veritat és que el tema del procés és un procés compartit amb els equips dels tres centres de cures paliatives. Sense ells això no hagués sigut possible, sense tots els companys i companyes, no, que treballen als tres centres. Llavors, primer de tot, donar moltes gràcies a tothom perquè sense el seu suport, les reunions i tota la seva ajuda no hagués sigut possible. Portem un any i mig dedicant-nos a fer el procés de les cures paliatives i realment el procés és com una anàlisi de la seqüència des de que el pacient entra dintre del sistema sanitari fins que s'acaba el seu viatge, doncs, diagnòstic o terapèutic, no? Són una sèrie d'etapes que hem d'analitzar, hem de plasmar, la paraula tècnica seria diagramar, no? Hem de fer com una espècie d'algoritmes i dibuixos amb fletxes, no? El paciente viene por aquí, le ve este, le ve el otro, no? Des de la primera persona que rep el pacient, administració, no? Admissions, etc., a totes les àrees, no només a hospitalització, sinó a consulta externa, interconsultes, office, etc. I totes aquestes etapes estan integrades i els protagonistes són tant els pacients com els propis proveïdors de salut com els professionals que estem atenent als pacients i a les seves famílies, no? El procés té un inici i un final i sobretot ha de ser una cosa mesurable. Mesurable en termes de quantitat, de qualitat i de costos. Llavors, si us plau, si podem passar a la següent diapositiva. Vale. Per què sorgeix el tema del consens de les eines, no?
quan vam començar a analitzar tota aquesta seqüència, ens vam donar compte que la valoració multidimensional que fem els paliativistes, en general, sempre, habitualment, és molt semblant, molt homogènia, no? Però sí que volíem arribar a un consens amb una metodologia científica, com va ser el Delphi, i arrel d'aquest procés vam pensar que seria bona idea fer un consens amb tots els professionals de cures paliatives de l'ICO, fent una revisió d'una publicació que van fer a altres companys, que la primera autora era la doctora Garzón, també estava el doctor González Barboteo, els altres companys de l'equip interdisciplinar, que es va fer el 2010 i que es va titular l'eina ICO Toolkit 1. No? Nosaltres el primer que vam fer va ser un grup core, no?, d'experts, en els quals amb l'experiència clínica, científica, etc., vam consensuar les eines que habitualment fem servir amb la nostra valoració multidimensional diària. Després vam fer una revisió de la literatura i després, posteriorment, vam fer un Delphi amb tots els professionals dels tres centres de cures paliatives. La següent, si us plau. Bueno, aquí tenim la definició de l'OMS, l'última de 2020. La següent, si us plau. Vale. I on destaquem un altre cop el tema de la qualitat de vida, que ja ha anat sortint, la intervenció precoç, que també ha sortit, i les necessitats multidimensionals. La següent, si us plau. Vale. I arrel del que us he comentat, vam decidir fer una revisió d'aquest projecte ICO Toolkit, no?, de l'any 2010, i vam fer el Delphi que us comentàvem. La següent, si us plau. Vale. Quin objectiu, no?, tenim? Teníem, l'objectiu era consensuar entre tots els professionals experts en cures paliatives de l'ICO mitjançant una metodologia Delphi les eines i les recomanacions d'avaluació multidimensional de les necessitats paliatives del pacient onco-hematològic i de les seves famílies. La següent, si us plau. La descriptiva dels participants, tenim que el 75% de les persones que van participar a l'enquesta Delphi tenien més de 40 anys, vull dir, eren ja professionals sènior, amb un 50% professionals de la medicina, un 25% de la infermeria i la resta del 25% dividit equitativament entre psicooncologia i treball social. L'experiència dels professionals, gairebé un 71% tenia una experiència de més de 10 anys en el camp de les cures paliatives i, com passa habitualment en els Delphis, a la primera ronda vam aconseguir que participessin gairebé un 92% i la segona ronda gairebé un 67% dels participants van contestar. La següent, sisplau. Nosaltres vam decidir fer les puntuacions de les eines mitjançant una escala Likert del 0 al 7 i on veieu a la part de dalt de la gràfica la majoria d'eines de consens estaven entre el 6 i el 7. El 0 a l'1 era que estaven totalment en desacord en fer servir aquesta eina, el 6 un acord fort i el 7 totalment d'acord. He destacat les que van aconseguir un major acord, que la primera va ser l'ESAS, que és la valoració simptomàtica, l'Edmonton Symptom Assessment Scale. La segona va ser el CAM, que és la valoració del delirium, el Confusion Assessment Method. A nivell funcional, tothom estava d'acord a fer servir l'índex de Bartel, no? Funcionalitat a nivell de les AVVDs del dia a dia. A nivell de funcionalitat ja concret en pacient paliatiu, es va consensuar el Palliative Performance Status. A nivell de pronòstic es va consensuar l'eina del PAP Score i a nivell de pronòstic de dolor es va consensuar l'escala d'Edmonton, que col·loquialment és la que coneixem com el NIPAC. La següent, si us plau. Llavors, veiem que de les 24 recomanacions, el 79% van aconseguir un consens fort. Les 5 que van aconseguir un consens intermig van ser les que vam sotmetre a la segona ronda i d'aquestes 5 vam veure que el 75%, després de reformular les preguntes en base a les recomanacions que ens feien els participants, van tornar a aconseguir un consens fort. Finalment, els instruments que vam seleccionar van ser aquells que van aconseguir un percentatge d'acord entre el 90% i el 100% dels participants. La següent, si us plau.
Per tant, les conclusions que podem extreure d'aquest treball que hem fet entre tots els equips dels tres centres, no? Si vols, Georgina, podem anar passant mentre... Vale. Què ens permeten aquest consens d'eines? No? Doncs ens permeten fer una avaluació multidimensional de forma sistemàtica, objectiva i mesurable de les necessitats dels nostres pacients. La següent. Ens permet fer una avaluació i seguiment dels objectius terapèutics, de les nostres intervencions i, per tant, d'aquests resultats. Ens poden ajudar a fomentar la continuïtat assistencial entre els equips de diferents àrees, no només a nivell intra-ICO, oncohematopàlis, sinó també a nivell de primària, PADES, xarxa, etc. I també, evidentment, ens poden ajudar en termes clínics com d'investigació. I, per últim, la següent, la transmissió objectiva entre els professionals, perquè, bueno, com sabeu, paliatius és una especialitat relativament recent, no?, dels últims, pues, 40-50 anys, i llavors nosaltres ens agrada molt comunicar-nos mitjançant escales i crec que això també ens pot ajudar a fer-ho. Ja està. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctora Moreno, per la presentació. Jo em quedaria a compartir un projecte, integrar les etapes, tornem a parlar de la paraula integrar, no, partim d'una experiència, clínica amb uns experts, no? Ho hem de revisar i ho hem de consensuar. Si jo et demanés també una o dues paraules que et remouen, que et generen, que sents tu quan estàs fent tot això, què ens diries, Deborah? Coneixement. Uh-huh. I consens. Les guardem pel final. Sí. En parlarem després. Moltes gràcies. A tu. Moltes gràcies a tothom. Continuem parlant de procés, activitat clínica, la doctora Agnès Calzina. Agnès, com estàs? Bona tarda. L'Agnès és metgessa del Servei de Cures Paliatives de Badalona. L'Agnès té una visió molt ordenada de les coses de la medicina, té una molt bona perspectiva de la medicina i en cures paliatives té la capacitat de sintetitzar i de consensuar molt bé. Jo crec que l'Agnès avui ens ajudarà a entendre què passa un cop tenim ja identificada aquesta persona, no?, de necessitats paliatives. Agnès, què és el que hem de fer? Moltes gràcies, Pep, per la presentació. I volia donar les gràcies també a tots els pacients que hem anat visitant en els últims anys, no? Que són els que ens han fet reflexionar com podem atendre'ls més bé i, sobretot, no?, en el nostre entorn, un cop identificats com... en quin moment hem d'entrar, no? I també agrair a tots els companys i les companyes d'aquí del servei, no?, que m'han ajudat a pensar què podem transmetre ara en aquests breus minuts amb vosaltres. Següent. Sí, es pugui, aquí. Ja fa uns anys que li anem donant voltes, no? El doctor Gómez ha explicat molt bé com podem nosaltres identificar una persona amb necessitats d'atenció pal·liativa, però tots els experts mundials ja diuen que hi ha moltes persones amb necessitats d'atenció pal·liativa i no tots han de ser visitats per recursos específics de cures pal·liatives, no? Igual el metge de capçalera pot atendre una persona amb necessitats d'atenció pal·liativa i la Maritud ens explicarà molt bé després tot el que és el treball en xarxa, i nosaltres ja fa uns anys al servei vam fer un DAFO de dir, bueno, nosaltres tal com estem estructurats, en quin moment hem d'entrar a visitar un pacient? Nosaltres som un institut monogràfic de càncer, que ja ha dit el doctor Gómez que podem estar molt orgullosos que el poquet percentatge de persones comparat amb la població general que visitem nosaltres, doncs es poden veure beneficiats d'una clínica del dolor, els podem derivar a radioteràpia. En el nostre servei, els companys de DIVES són molt col·laboradors o a vegades excessivament col·laboradors, i llavors tenim el risc de, si comencem a fer interconsultes a tots aquests professionals, acabant fent una obstinació pal·liativa, de fer molt, molt intervencionisme i realment s'ha de valorar en quin moment nosaltres hem de fer aquest intervencionisme quan ja, a més, ho treballem conjuntament amb les altres disciplines, no? Següent, sisplau. Llavors, el que també ens plantejàvem de dir quantes coses li he de fer jo amb un pacient i amb quins, perquè en l'últim any el servei d'oncologia ha augmentat un 20% l'activitat, a nosaltres ens arriben persones derivades tant des de neumologia, medicina interna, oncologia, radioteràpia, neurocirurgia, hepatoquim, no ens voldríem descuidar a ningú amb tots els nostres respectes, per això hem posat punts suspensius, i cada tot aquest pool de professionals que tenen persones amb necessitats d'atenció pal·liativa, nosaltres som un, dos professionals a la consulta externa, cadascú en el seu entorn haurà de veure
veure quan són, però evidentment això és com un embut que hem de decidir, no? Quins pacients nosaltres seran més beneficiats de la nostra intervenció i quins haurien de ser atesos a la comunitat, no? Següent, sisplau. I a més, si tenim en compte, aquí podeu posar-les totes les imatges que surtin amb aquesta diapositiva, perquè això era com mostrar, ja des de TML, tot el que surt després de TML amb la intervenció precoç, que és on nosaltres volem entrar, i l'ASCO que et diu que hem d'intervenir amb les primeres setmanes després d'un diagnòstic oncològic, l'hem de veure com ho fem. Si nosaltres, els pacients, cada vegada viuen més, tothom estem d'acord que hem d'entrar de manera precoç, no hi ha suficients paliatòlegs per poder atendre aquest volum de persones i poder tampoc cal que nosaltres, en un hospital de tercer nivell específic, atenguem aquestes persones quan potser, dotant bé a la comunitat, PADES, capçaleres, podrien ser atesos i nosaltres, llavors, a quins pacients hauríem de visitar, no? Següent, sisplau. Aquí ja fa molts anys, quan encara no es parlava tant d'aquest tema, ja es van adelantar la Núria Codorniu i el doctor Tuca, ja començaven a parlar sobre la complexitat, no? D'un model clàssic de cures pal·liatives, dicotòmic, de nosaltres entrem en el moment en què ja no hi ha un tractament oncoespecífic per poder fer, i llavors és quan entra pal·liatius, el Tuca ja començava a parlar de que nosaltres hauríem d'entrar a atendre la complexitat. I és una de les primeres persones que va començar a parlar de complexitat independentment del pronòstic que tinguin els pacients, no? I amb la següent, sisplau, és on veurem que a partir de començar a parlar de la complexitat és quan ja tots coneixem instruments que ens ajuden a identificar aquelles persones que es podrien veure beneficiades d'una atenció més específica de cures pal·liatives, com per exemple fent servir l'instrument PALCOM o l'hexàgon de la complexitat o cadascú en el seu entorn aquell instrument amb què estigui més avesat o que us sigui més pràctic, no? Per exemple, a la primària és molt útil fer servir l'instrument NECPAL per un capçalera per identificar una persona amb necessitats d'atenció pal·liativa i començar a partir d'aquí a fer un PIC, però si nosaltres a la nostra consulta d'ONCO haguéssim de començar a passar un NECPAL a totes les persones que venen a consultes i això hagués de ser el criteri de derivació pal·liatius, doncs segurament es derivarien pràcticament tots, no? Llavors hauríem de veure que en el nostre entorn segurament seria més pràctic un hexàgon, un PALCOM o, si veiem amb la següent diapositiva, sisplau, en alguns entorns de l'ICO ja es fan servir criteris específics, no? A consultes de les unitats funcionals de pulmó ja hi ha uns criteris per fer una intervenció precoç en persones diagnosticades d'un càncer de pulmó i la nostra idea seria poder extrapolar això idealment en totes les diferents unitats funcionals del nostre centre, no? Aquí no vull xafar cap presentació posterior, no? Ja sabeu que hi ha una FIS concedida per poder fer això amb totes les funcionals de pulmó i que tots els pacients que nosaltres atenguem estiguin identificats amb uns criteris de complexitat que ens permeti veure en quin moment hem d'entrar. I segurament al llarg de l'evolució dels propers anys, els equips de cures pal·liatives haurem d'anar fent el que ja fan molts PADES, de si la persona es manté estable, dono temporalment l'alta i després tornem a entrar més endavant. És a dir, una persona que hagi sigut derivada a la consulta de cures pal·liatives no ha de ser, evidentment, una persona en final de vida, sinó que ha de ser de manera precoç en funció d'uns criteris de complexitat, atenent a unes necessitats, i nosaltres hem de ser uns equips flexibles que puguem estar disponibles per quan se'ns faci falta, però també saber-nos a retirar temporalment del curs de la malaltia quan hi hagi major estabilitat. Ja, Agnès? Ja. Moltíssimes gràcies, Agnès, i tota la gent de Badalona per aquesta reflexió que heu fet. Em quedo amb la paraula risc que heu posat, no? I això us ha portat a replantejar coses, no? Aquestes accions de millora, no? El fet de dir com podem fer aquesta intervenció, què hem de fer i què no hem de fer, qui ha d'intervindre. Moltes gràcies, Agnès, i tota la gent de Badalona, repeteixo. I digue'm també en una o dues paraules què et genera, què et porta tot això. Aquí les paraules, quan ens vas dir que ja ens les penséssim, que ja les tenia pensades, pensàvem precisament, no és per repetir-nos en la complexitat, no? I tu l'has dit molt bé, el risc. Clar, jo no sóc un especialista en entrar i sortir de la malaltia, sinó que tenim el dèficit de no separar-nos dels
de l'evolució dels pacients, no? I gent amb més temps d'experiència ens diuen és que el que no pots fer és una consulta externa, una persona que està estable, anar-te-la citant, si potser en aquell moment, no? Des de primària es pot seguir o en col poden tornar a seguir i un temps més endavant i ja et tornaran a avisar quan faci falta, no? Vull dir, aquest paternalisme més clàssic de que nosaltres ho hem de saber fer tot, vull dir, hauríem d'atendre més bé la complexitat i estar molt, molt accessibles per quan realment aparegui la complexitat que haguem d'atendre, però també saber capacitar molt bé els altres professionals del nostre entorn, com ja hem dit, PADES, capçaleres, no? Tota la xarxa de la primària. No sé si això respon, Pep, o m'he enrotllat massa. Respon perfectament, perquè agafem la paraula complexitat que tu ens has dit molt bé, per començar a entendre un altre vessant de la complexitat, el model en xarxa i la transició i la gestió de casos. Maluz Narro, bona tarda. Bona tarda, què tal? Benvinguda i moltes gràcies per estar aquí. Déu-n'hi-do la feinada que has fet, la feinada que feu tots. La Mariluz és infermera de consultes externes de cures pal·liatives de l'ICO Hospitalet. Ella diu que durant el dia fas gestió de casos, i així es defineix. Té una trajectòria, porta més de 20 anys a l'ICO, ha passat per gairebé tots els serveis, però en fa 10 que està fent cures pal·liatives, ha passat per hospitalització, UFIS i consulta externa. Què hem d'entendre per la transició, la xarxa? Què hem d'entendre per aquesta paraula d'enllaç, de continuïtat? Bueno, doncs, passant diapositives, si vols, Georgina, una mica seguint el que estava ja explicant. Bueno, primer, gràcies per tot, per convidar-me a parlar i també dono les gràcies en principi a tots els companys que m'han ajudat, no? per poder fer aquesta presentació, perquè és un treball de tot el meu equip, no? Perquè aquesta feina no la faig sola. Bueno, una mica seguint la línia que explica la doctora Calcina, no? Els nostres pacients que tenem a pal·liatius, doncs cada vegada tenen més complexitat per diferents motius, no? Doncs tant perquè són pacients pluripatològics, amb molta comorbiditat, també per el sistema d'assistència sanitària, no? Per la innovació, el desenvolupament i l'especialització. I també perquè els processos assistencials cada vegada estan més de manera ambulatòria, no? Que també és una mica el que explicava la doctora Calcina, que també això està bé perquè hem de capacitar també els altres companys, no? Llavors, tenim com a objectiu principal l'atenció centrada en el pacient, que és el que ens agrada des de cures pal·liatives per atendre les seves necessitats. Doncs llavors sorgeix aquest model de gestió de casos, no? I ho fem de forma coordinada amb la xarxa sanitària. Llavors, aquest model de gestió de casos el que fa és un abordatge integral de les situacions de complexitat, de dependència i de fragilitat, fomentant sobretot l'autonomia del pacient i de la família, que no se'ns oblidi, per l'autocura. Passem, si voleu, la diapositiva. Llavors, què fem, no? Dia a dia per fer gestió de cas, no? Gestió de cas és que jo no sé si m'agrada més gestió de cas o gestió de cuidados, no? Perquè, clar, cas és com que, no? El pacient és un cas, no? Però, bueno, una mica gestionem totes les cures que necessita el pacient, no? I com ho fem? Però, sobretot, organitzant una atenció assistencial centrada en ell, com ja ho he dit, i això ho fem planificant i coordinant totes les seves cures que necessita ell i la família. Agilitzem i coordinem i garantir el procés assistencial en cada etapa d'aquest pacient. Una mica també, com deia Agnès, no? No és el mateix si està en un moment amb uns símptomes molt malament controlant, no faràs la mateixa intervenció que si és un moment que el pacient ja està més estable i probablement no hem de seguir mirant tant, no? I així contribuïm a la eficiència en l'utilització del temps i dels recursos que tenim. També hem de proporcionar i garantir les cures específiques en cada moment del procés assistencial i garantim el seguiment i l'enllaç del pacient amb l'equip de professionals que han d'intervenir en cada moment del procés assistencial, coordinant diferents nivells tant intra com extrahospitalaris. Tot això registrant-lo. Georgina, si podem passar a la diapositiva, sisplau. Vale. Llavors, una mica, nosaltres, com a equip de pal·liatius, podem visitar el pacient, no? Pues, el pacient que està... El visitem des de la UFIS, no? Que és l'equip interconsultor, que ens demanen d'altres serveis, com ens feia bé l'Agnès, no? Que visitem aquests pacients, o des de la consulta externa o des de l'hospitalització. Quan ja fem una valoració multidimensional del pacient i veiem les necessitats que té, fem una derivació, intentem fer una derivació a el que el pacient necessita,
la podem fer a atenció primària, mitjançant les infermeres gestores de casos que també estan a la primària, com els equips de cronicitat. Si està el pacient ingressat, hi ha un programa de preal, no?, que és preavisa l'alta 48 hores abans als equips de primària. Estem en contacte permanent també amb els equips PADES, que són els paliatius domicili, a les equips de paliatius domicili. Si veiem que un pacient necessita, no?, un ingrés a un centre sociosanitari, també tenim contacte amb els centres i fem la derivació. Si necessita un règim de convalescència, un ingrés, una llarga estada o a cures paliatives quan el pacient no està en un moment potser tan agut o amb tanta complexitat. O altres especialitats, com bé també ha explicat l'Agnès, ho podem derivar a nosaltres, igual que a les altres especialitats ens deriven a nosaltres els pacients. Tot això ho fem nosaltres cap a la xarxa, diguéssim, però la xarxa també ho fa amb nosaltres, vull dir que això és bidireccional. Tant uns com altres estem en contacte permanent, estem en xarxa, treballant en xarxa per poder atendre les necessitats dels pacients. Següent, sisplau. Bueno, aquí una mica explicar-vos també, per qui no ho sàpiga, que crec que els que treballem aquí a paliatius, els tres psicos ho saben, no? Nosaltres fem reunions en xarxa, diguéssim. Es feia anys que es feien, el 2017 es va tornar a començar a fer reunions periòdiques amb els equips, no? Aquí he posat uns exemples de reunions que van fer o del dia, no? Doncs les participants des de l'administrativa del servei, de centres sociosanitaris, de PADES, de primària, gestores de casos. Una mica primer es va començar per parlar una mica de l'organització, per veure com treballar això, no?, la xarxa en la nostra àrea d'influència. I després, una mica per optimitzar els criteris, els circuits de derivació, van començar a fer reunions. I també ara fem reunions en presentació de casos, no?, de casos que ens amoïnen o que, per compartir. I, així, són molt enriquidores, de veritat. I, i això t'ha sentit molt en xarxa i molt de treball en equip, que també estem parlant en tota aquesta sessió. I bé, per finalitzar ja, que havíem amb les companyes, sobretot amb la Sílvia Llorenç, si podeu passar la diapositiva, sisplau, revisant una mica de, no?, de bibliografia, no?, d'evidència que hi havia. I la veritat és que jo he trobat poca evidència a nivell de gestió de casos molt específic de paliatius. He trobat molt de primària i, potser aquí ja ens ha una idea de que potser ens hem de posar una mica més a la feina d'això. I res, i moltes gràcies per tot i qualsevol dubte ja sabeu on podeu trobar-me. Gràcies. Gràcies, Mariluz, per la presentació. Gràcies també a tota la gent de l'Hospitalet per aquesta reflexió. Em quedo amb la gestió de casos versus la gestió de cuidados, interessant, i també el tema bidireccional de la connexió de vosaltres amb la xarxa. Digue'ns, Mariluz, una, dos, tres paraules, allò que us suggereix que te remou quan estàs fent aquesta tasca. La meva tasca, que m'agrada molt, em remou molt, no?, perquè treballar amb els pacients sempre... jo crec que m'aporta molt. I, per mi, paraules claus, crec que el treball en xarxa és enllaç, no? Em trobo que soc una mica un enllaç entre diferents serveis, no? Guaco, Clínica del Dolor, els meus companys, altres, enllaç. I continuïtat, perquè penso que li donem continuïtat a la feina que fa, a la continuïtat que fa altre company, no? Jo segueixo, després a primària, al PADES, així. Moltes gràcies a tots. A tu, gràcies. Continuem amb el procés, anem a buscar més eines. Anem a la recerca. Jesús González Barboté, un plaer, què tal? Com estàs? Com estàs, Jesús? Hola, buenas tardes, Pep, i tots els assistents a este webinar. El Jesús és geriatre, és metge adjunt del Servei de Cures Paliatives de l'ICO Hospitalet, també és president del CEA de l'Hospital de Bellvitge, l'ICO Hospitalet i Gradecans. Té un paper molt important a la revista Medicina Clínica Paliativa, com a director de la mateixa revista de Medicina Paliativa. I quan jo li vaig preguntar una miqueta quina era la seva inquietud, ell em va dir que posaria una visió clínica per donar resposta als problemes dels pacients. Jesús, ¿se puede hacer investigación en cuidados paliativos? ¿Es necesaria? Bueno, esta es una buena pregunta. Por favor, la siguiente diapositiva.
Si, no, si miramos los cuidados paliativos como una atención al final de la vida y que al final de la vida realmente no podemos hacer nada, pues la investigación no tiene mucho sentido. Sin embargo, si los cuidados paliativos para nosotros no significa que ayudemos a morir bien, sino que más bien ayudamos a vivir bien hasta que finalmente fallecemos. Y aquí el atender las necesidades de nuestros pacientes y hacerlo de una manera correcta, la investigación tiene un papel fundamental. Siguiente. Como bien han comentado mis compañeros, los pacientes que atendemos tienen una serie de síntomas complejos, frecuentes, con necesidades emocionales, sociales. Todo ello hace que sean pacientes complejos. De tal manera, como bien explicaba el doctor Gómez Batiste, requerimos de una serie de herramientas que identifiquen estos pacientes, que nos permitan una evaluación adecuada y al mismo tiempo una intervención precoz. Y para realizar todo ese trabajo necesitamos un trabajo multidisciplinar. Y estas tres características son las que definen precisamente la peculiaridad de la investigación en cuidados paliativos. Atendemos las necesidades de los pacientes dentro de su complejidad y necesitamos unas herramientas especiales para intervenir de forma precoz y todo esto mezclado con diferentes equipos y especialidades. Siguiente. De tal manera que, como os digo, la investigación en cuidados paliativos es diferente a la investigación, por ejemplo, en el cáncer de pulmón, ¿no? Todo el mundo se centra en los problemas concretos del paciente con cáncer de pulmón. Sin embargo, nosotros tenemos un amplio abanico de posibilidades, básicamente centrado en las necesidades de nuestros pacientes. De tal manera que estamos estudiando aspectos de organización, como todo lo que ha supuesto el programa de la OMS sobre el desarrollo de cuidados paliativos, desarrollado en el ICO, como explicaba la doctora Calsina, la intervención precoz en cáncer de pulmón y en cáncer de cabeza y cuello, la identificación de necesidades con el instrumento NEPAL, pero también la evaluación concreta de síntomas o de aspectos emocionales, como por ejemplo el instrumento de detección de malestar emocional. Por otra parte, el manejo y el conocimiento de síntomas, principalmente el dolor. Muchos de nosotros pensamos que el dolor eruptivo nació con el desarrollo de los fentanilos sublinguales, pero sin embargo, ya hace muchos años, desde el equipo del ICO, se empezó a caracterizar el dolor eruptivo. Y desde el dolor eruptivo hacia los trabajos y el conocimiento y la mayor precisión del uso de la metadona, que es algo que a nivel clínico aplicamos cada día. A nivel de otros síntomas, destacan los conocimientos a nivel del manejo de la disnea en pacientes con cáncer avanzado, pero así también como otros síntomas como el estreñimiento o el hipo. Evidentemente, uno de los ejes fundamentales es todos los aspectos psicosociales, tanto la valoración de la eficacia de nuestra intervención psicosocial, pero también el conocer las características que ayuden a que nuestros pacientes mueran en paz. También, relacionado con esto, aspectos de final de vida, como puede ser el manejo del delirium o la toma de decisiones, todo el proyecto de planificación de decisiones anticipadas. Si os dais cuenta, cada una de estas áreas es imposible de realizarlas solo por los médicos de cuidados paliativos o por las enfermeras de cuidados paliativos, sino que necesitamos el trabajo y la colaboración con otras unidades y con otras especialidades para poder llevarlas a cabo. Porque al fin y al cabo, nuestros pacientes son complejos, pero sus necesidades son múltiples. Y a lo largo de todos estos, la siguiente diapositiva, y a lo largo de todos estos años, ¿cómo lo hemos hecho? Pues desde los inicios, con todo el equipo del doctor Gómez Batiste, con ilusión y con visión, como ya comentaba Xavier, con el rigor y conocimiento aportado por el doctor Porta, el doctor Tuca, con la ayuda de la señora Nuria Codorniu, y actualmente con todo el trabajo en equipo y colaboración
con la constitución del Grupo de Investigación y Conocimiento en Cuidados Paliativos, liderado por el doctor Gómez Batiste, con el doctor Trellis, perdón. A lo largo de todos estos años han sido los ejes que nos han llevado a fundamentar nuestra investigación. Pero aquí quiero hacer un pequeño parón y destacar la figura de dos personas realmente relevantes y que siempre han estado a la sombra, pero que han ayudado de una manera fundamental al desarrollo de esta investigación, como es la enfermera Silvia Llorens, que es la enfermera referente en investigación en cuidados paliativos, y José Espinosa, que ambos, a lo largo del desarrollo de todos estos años, han sido pilares fundamentales en la investigación. Pero como os decía antes, no hemos trabajado solos, sino que gracias a la colaboración con sociedades científicas, con la universidad, con otros servicios como hematología o hematología, las unidades de investigación de Belviche o la propia unidad de investigación clínica de aquí del ICO y el apoyo de otras entidades no públicas, ha sido posible el ir poco a poco creciendo en la investigación. Siguiente. ¿Y qué nos depara el presente y el futuro? Pues un cielo abierto a grandes posibilidades. Desde un punto de vista, el poder continuar siendo referentes a nivel nacional, a nivel de cuidados, en la investigación en cuidados paliativos, pero también gracias a las relaciones que han ido estableciendo nuestros predecesores, podemos establecer esa visión internacional que queremos darle a la visión de los cuidados paliativos desde el ICO. Por otra parte, con la colaboración con el IDIBEL, la UGR y la WIC del ICO, nos permite ser más rigurosos en nuestro método científico y conseguir que nuestros resultados sean más llamativos y tengan un mayor impacto, no solo desde el punto de vista científico, sino también a nivel clínico. Evidentemente, toda la colaboración con las universidades para poder transmitir nuestros conocimientos al resto de compañeros. Y algo que quería destacar, las relaciones, para nosotros son fundamentales las relaciones con oncología, hematología, oncología radioterápica y el resto de unidades del ICO, porque gracias a ellos, este trabajo en común, podemos lograr nuestros objetivos. Una muestra de ello, como comentaba antes la doctora Calsina, junto con los equipos con las unidades funcionales de pulmón, tanto del ICO Hospitalet como del ICO Badalona, hemos conseguido un proyecto FIS para evaluar la intervención precoz en los pacientes con cáncer de pulmón. Pero no nos olvidamos de las nuevas tecnologías, de tal manera que todo esto, parte de nuestro proyecto y de nuestro proyecto futuro, se basa en el desarrollo, en aplicar las nuevas tecnologías en la intervención y en el seguimiento de nuestros pacientes. Y en eso, el trabajo que estamos realizando con la unidad de Iconecta es fundamental. Pero más aún, nos queda, y es algo que desarrollaremos en un futuro próximo, el próximo año, no más tardar, es que vamos a incorporar los cuidados paliativos también a la investigación translacional gracias a la ayuda del equipo del BEARGO, del Instituto Catalán de Oncología en Badalona. De tal manera que para acabar la siguiente diapositiva, pues quería transmitir la siguiente idea que tenemos desde cuidados paliativos y desde la investigación en cuidados paliativos, que es desde la investigación y el conocimiento de las necesidades de nuestros pacientes unido a la investigación de terapias dirigidas, desde la investigación molecular. Si unimos todo esto, el resultado es que podemos dar una atención hacia las personas. Y esto nos puede ayudar a poner en manifiesto un valor del ICO, como es Pensem como Pacients. Muchas gracias. Jesús, muchísimas gracias. Yo destacaría varias cosas. Una, has hablado otra vez de necesidades, hablas de integración, de trabajar en equipo con oncología médica, oncología radioterápica y hematología, por supuesto, la capacidad de integrarnos con otros equipos para ayudar a esta toma de decisiones. Has hablado de planificación de decisiones anticipadas, ¿no? La necesidad de colaborar con otros. Jesús, dinos en una palabra o en dos, ¿qué te sugiere todo esto? Para mí, un reto. Es una única palabra, es una palabra pequeña,
pero sin embargo implica muchas cosas, ¿no? Mucha fuerza. Muy bien. Sí. Jesús, muchísimas gracias por estar ahí, nos vemos luego. Nosaltres seguim amb les eines que tenim, la docència, docència en cures paliatives. Lourdes Guanté. Bona tarda. Hola, Lourdes, benvinguda. És un plaer que estiguis aquí. La Lourdes és infermera des de l'any 92, màster en infermeria oncològica, coordinadora de docència de l'ICO, màster en cures paliatives, doctoranda del programa de doctorat de la Universitat de Barcelona, professora associada de la Universitat de Barcelona i coordinadora de l'assignatura de cures paliatives optativa del segon grau d'infermeria de la Universitat de Barcelona. Per tant, una trajectòria sòlida en docència, una experiència, molts hem après al seu costat i avui ens fa molta il·lusió que estiguis aquí perquè et volem preguntar, no? Com a institució, que tu portes tant de temps a l'ICO, treballant en tot això, què ha fet l'ICO com a institució per aupar aquesta formació, no? Per aglutinar aquesta formació i donar força a les cures paliatives, no? I com podem potenciar el tema docent, el perfil docent amb els nostres professionals? Molt bé, Pep, moltíssimes gràcies. Gràcies també per comptar amb mi en aquesta tarda, que celebrem també moltes coses, sobretot molts recorreguts. I entrant en matèria, perquè veig el temps que se'ns va, passem a la següent. Jo, sobretot, una de les primeres coses que volia destacar quan vaig arribar a aquesta casa, en l'any 2003, era la vocació docent dels professionals de cures paliatives. Ells són els primers que van plantejar-me clarament que hi havia una part importantíssima en la que volíem expandir el seu coneixement que generaven i que aplicaven diàriament, i això augmentava el valor compartint-lo i difonent-lo a professionals d'altres centres i d'altres institucions. Com unitat docent, nosaltres què oferíem i què oferim, no? Pues sabeu, per situar-nos, no? Ja sé que hi ha molta gent connectada perquè he tingut el privilegi de veure que gent està aquí. Hi ha molta gent de l'ICO, però no de l'ICO. I la unitat de docència el que està oferint i el que ofereix des dels inicis són programes formatius en les àrees de grau, postgrau i formació especialitzada, molt important en l'àmbit de les estades formatives, en les diferents unitats i les pràctiques formatives. La següent, fent un recorregut històric molt, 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 molt concret, no? Són molts anys, però aquestes són fites claus per al desenvolupament de la docència en cures paliatives i perquè l'ICO ha estat un referent i és un referent. El primer és l'any 97, el primer màster de cures paliatives que nomenava el doctor Xavier Gómez Batista. Imagineu en 15 anys, no? Se comença a fer aquesta aposta, en l'any 2007 vam fer els 20 anys i aquesta trajectòria continua afortunadament en la Universitat de Vic i con la càtedra de Vic. Després, en l'any 2004-2005, se crea la unitat de formació i docència i això també és una fita important perquè la institució aposta per tenir una unitat concretament on hi ha uns recursos i hi ha uns professionals amb el que estic molt contenta perquè he pogut caminar en ells. I des d'aquell moment la formació comença a tenir un paper important visualitzant-se en una institució com la nostra. També les estratègies nacionals han sigut apostes de les institucions i dels polítics de fer una estratègia des del 2007 fins al 2014, que ha sigut l'última valoració de l'estratègia. Això desenvolupa i crea molta necessitat de que els professionals, tant de l'àmbit de Catalunya com de fora d'aquí, necessiten una formació especialitzada. Un fit també important és el que el 2008 l'ICO és un centre col·laborador de la OMS per programes públics de cures paliatives. Un altre repte i una altra responsabilitat també per oferir una formació i bueno, sobretot eines, no?, per poder desenvolupar les cures paliatives. La creació de la càtedra, la primera creació de la càtedra en Espanya de cures paliatives en el 2012. I a partir del 2010 comencem a caminar en un desenvolupament de lo que és la docència, la formació corporativa i la e-oncologia com una unitat de coneixement i de suport als professionals de la institució. Següent, la realitat ara present, si fem un resum molt ràpid de lo que és el que oferim en la docència en cures paliatives, té que veure precisament en els nivells, no? En els nivells tant de complexitat d'intervenció i què nivell formatiu necessita el professional. Com deia molt bé la doctora Calcina, necessitem que si qualsevol professional estarà, un moment la següent perquè es pugui entendre, Georgina, si el professional, qualsevol professional d'un nivell grau o postgrau té pacients en qualsevol recurs i té una intervenció esporàdica, necessitarà una formació bàsica, si aquest professional té una presència de pacients en recursos no específics però freqüents, necessitarà una formació avançada, intermitja, però si aquest professional
estar davant de contínuament d'un pacient en recurs específic o no específic, però que és el seu perfil de pacient habitual i sobretot té una gran complexitat d'intervenció i més intervenció, necessitarà un nivell avançat. Per tant, necessitarà una formació avançada en màster o una formació específica i especialitzada. Això és un resum bàsic. Aquests nivells estan basats en moltes societats científiques que han defensat aquests nivells. Següent. I, per tant, qual és el següent recorregut que nosaltres hem plantejat cara al futur de la formació? Pues, bàsicament, continuem basant-nos en una formació bàsica que sensibilitza i té que generar canvis, especialment incluint competències nuclears en cures paliatives, també del model ICO i del PIMAC, que és un projecte de competències treballat ara en la Universitat de Terrassa. També continuem fent una aposta per la formació intermitja, potenciant-se tant a nivell nacional com internacional, també amb l'ajuda de l'e-oncologia, a nivell també virtual, però sobretot models semipresencials que combinen la presencialitat o la semipresencialitat i les estades formatives. No? Aquest model en el que hi ha una presència del professional al costat d'un altre expert i també aquests models de formació, possiblement també ja avançada. I per últim, apostem per aquesta formació avançada especialitzada, però també per disciplines que estiguin la onco i la hematologia integrades, continguts que estiguin integrats també en la seva formació, com càpsules formatives que estem plantejat, com són models preceptorships, que molts coneixeu, els models que siguin updates, que siguin càpsules molt específiques i especialitzades, i també aquesta nova proposta de fer un fellowship, un model fellowship, que puguin ser professionals que vinguin a aprendre dels experts en cures paliatives des de modelings, no? des d'aquests models de compartir, per compartir experiències i també compartir expertia. Següent, com ho hem fet i com ho farem, no? Pues, evidentment, con aliances, com molts comentàveu, no? Aliances amb universitats, com totes les que veieu aquí dels territoris. Següent, aliances amb societats científiques, com no, com institucions sociosanitàries i també educatives, perquè hi ha projectes educatius com el projecte Anjana, que no volia deixar-lo d'anomenar, i també, com no, la indústria farmacèutica. No? Ens hem d'ajudar a poder fer-ho tot això en xarxa, en el territori que tenim. També faltaria Tarragona, disculpeu que falta la foto. I, clar, tot això ens fa la pregunta que jo me plantejava també i que qüestionava: què aporta la formació de les cures paliatives als equips, no? Pues fixeu-vos, per mi se m'acudia aquesta següent diapositiva, que estareu d'acord amb mi i crec que ja l'hem nomenat molts, que és que, evidentment, per poder gestionar i treballar en equips interdisciplinars en alta complexitat, necessitem desenvolupar competències pròpies que la disciplina de cures paliatives bueno, practica, no? Des del principi, com és la capacitat d'escolta, l'empatia, habilitats de comunicació, presa de decisions, el tenir cura del pacient i de la família, comunitat a tractar i, com no, aquest abordatge multidimensional i holístic. Per tant, això és algo que, evidentment, continuem, ens té que ajudar a fer un canvi de mirada, no? Un canvi de mirada que també involucra a la persona malalta, a la seva família, però a professionals i a organitzacions. No podem deixar únicament la responsabilitat del professional que es formi, que se converteixi en un expert, si no hi ha organitzacions i institucions que apoyen i aposten per aquest canvi de mirada. Següent, un canvi de mirada també que té que ser cap a la societat, és a dir, també és una responsabilitat nostra que el fi de vida no únicament se vinculi les cures paliatives al fi de vida. Això és part de també el treball que tenim que fer com a equips. I següent, també un canvi de mirada perquè l'òptica assistencial, evidentment, és més àmplia i integradora si incorporem l'atenció paliativa des dels inicis de la malaltia. Això, Jesús, és una joia robada, com ho veus. Esta foto és teva, però sempre a mi me genera moltíssima tendresa perquè representa l'acompanyament, la compassió, la cura i la calidesa en una imatge i especialment l'efecte de tot això en el semblant d'aquesta persona, no? I per últim, i per acabar, jo crec que l'important de que els equips treballem en una única i en una mateixa direcció, i com deia una mica també el lema dels 25 anys, avançar, no? És que els equips tinguem la capacitat de que podem, el pacient i la família ens visualitzem com equips experts, competents, cadascú de la seva manera i amb les seves eines, però que demostrin que estem per ells, no? I per finalitzar, una gran infermera, la Florence Nightingale, que ens deia que
el coneixement de la llei de la vida i de l'amor requereixen d'un aprenentatge derivat de l'experiència, però d'una curosa recerca i, per tant, no ve donat per la inspiració. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per la síntesi i per la intensitat de coneixements i coses que ens has portat, molt, molt interessant. Nivells de complexitat, nivells de formació diferents, no? Atendre en funció de la complexitat, no? El nivell corresponent, presencial, semipresencial, model fellowship i, com no, una paraula molt important que ens fa molt, molt necessària dintre les cures pal·liatives, que és la comunicació. Moltes gràcies, Lourdes. Digue'ns amb una o dues paraules què et genera, què et remou tot això que treballes. Pues les que t'havia dit, ara se m'ocorrerien unes altres, però tinc que ser fidel a el que havia dit. Per mi hi ha una paraula que és la resiliència. Sempre crec que és la resiliència dels pacients, però també dels professionals, de continuar aquí i de, sobretot del compromís, que és el que jo també sempre crec que he après molt dels professionals que he acompanyat en la formació, i la cura. La cura del pacient, la cura de professionals i la cura dels equips. Molt bé. Voldríem dedicar una estona a alguna pregunta des del xat, donant un agraïment per alguna situació familiar de l'acompanyament, no? la fortalesa i com s'han sentit acompanyat les famílies. Jo us voldria preguntar una mica així en general, no? Quines figures creieu que hauríem de reforçar, no? Amb un equip de cures pal·liatives? Per exemple, Mariluz, Agnès, no? Què creieu molt breument que hauríem de posar en un equip de cures pal·liatives? Perdona, Pep, no t'he sentit bé. Ho sento, sí, amb un equip de cures pal·liatives, quines figures creus tu que hauríem de posar, hauríem d'empoderar, hauríem de tenir present? I Agnès, també el mateix. Infermeres. Mm-hmm. Infermeres de gestió o de cuidados? De tot. Molt bé. I tu, Agnès... Som com... el mateix, eh? Vull dir, gestionem el cas, el cuidado i tot. Agnès, per continuar fent aquesta activitat clínica, tu què creus que necessitem més amb un equip de cures pal·liatives? Sí, amb això no ho havíem parlat amb la Mariluz, però sí que ho havíem parlat amb tu, Pep, una mica, que a l'ICO estem molt, molt especialitzats, no? I jo no sóc infermera i no em vull ficar on no em demanen, no? Però el concepte d'infermera polivalent, que potser, per exemple, nosaltres, com a exemple aquí a Badalona, no? Que en aquests moments hi ha el doble de professionals mèdics que d'infermeria, és com una ràtio inversa, un equip clàssic de cures pal·liatives, no? O PADES, vull dir que jo penso que com a projecte de futur el que hauria de ser és formar molt, molt bé i fidelitzar professionals d'infermeria que es quedessin a pal·liatius, no que portessin 30 anys a l'ICO, sinó de subespecialitzants a més i ampliar la ràtio d'infermeria. Com podem agrupar l'activitat clínica amb la docència i la recerca? Jesús, Lourdes, Mariluz, què podríem dir? Esta pregunta, Pep, és un poco complicada de decirla o de responderla en un foro donde nos escuchan tantas personas, porque básicamente lo podemos combinar si nos dan más profesionales y más tiempo, ¿no? Es importante, buena respuesta. Para conjugar la actividad clínica, que es donde uno identifica los problemas y las necesidades de los pacientes y las necesidades, es decir, que es muy importante hacer la actividad clínica. De ahí podemos investigar para intentar resolver los problemas que tienen los pacientes y las familias. Y una vez que hemos adquirido estos conocimientos, necesitamos tiempo para poder enseñar a los demás estos conocimientos que hemos adquirido, ¿no? Entonces, pues necesitamos más manos y más tiempo. Y esto a veces es un poco complicado de conjugar toda la vez. Mariluz, Lourdes, ¿voleu dir alguna cosa? Bueno, no afegir. Esto ya me sembla de localitar. Doctor González. Molt bé. Jo solo afegiria també, a banda d'això, un reconeixement de lo que és la tasca que fan els equips, no únicament en un àmbit d'una aula, sinó en el dia a dia.
Crec que l'àmbit de lo que són les estades, lo que són les pràctiques, és un volum de feina importantíssim, poc reconegut en les institucions en general i més institucions vinculades a la universitat. Crec que això necessita d'un repensament fonamental en aquests moments i després de la pandèmia molt més, perquè com tots sabeu i haveu viscut en la pell, no? La limitació que això ha generat i després ara el volum de gent que tornem a demanar que necessita formació bata com bata, que dic jo, no? O sigui, a peu de llit, i això és una tasca formativa fonamental, con un model també que necessitem metodologies, necessitem formar els professionals de com ensenyem i com transmitim el coneixement, i aquesta és una àrea que si no potencia la institució i no potencien les mateixes bueno, entitats que tenen interès en això, no agafarem un bon ritme per progressar i per evolucionar, sincerament. Finalment, Débora, com podríem definir el procés de cures paliatives? Què ens hem de quedar del procés de cures paliatives, Débora? Bueno, jo crec que el procés ens ha de servir per detectar quines millores, com podem millorar l'atenció als nostres pacients per augmentar el seu grau de satisfacció, l'experiència, no?, de l'assistència a l'ICO, i també a nivell dels professionals pensar en termes de qualitat. Aquesta frase se l'he robat a les companyes de qualitat, perquè realment, fins que no estàs a l'altra banda, no? L'indicador, el tal, el qual, realment tot això després sí que es trasllada a una milloria de la qualitat de vida tangible. Comentaris, agraïments també des del xat, no? La figura de la infermera, de més recursos, més materials, psicologia, tots formem part d'aquesta visió multidisciplinària. M'agradaria passar una miqueta a les dues últimes diapositives per fer el tancament. M'agradaria explicar-vos que hem confeccionat un arbre amb cadascuna de les vostres paraules. Paraules com compromís, enllaç, coneixement, cura, continuïtat, resiliència, repte i equip, no? Els arbres, com diria l'Abraham Moino, són plantes de fusta veritable. La formació de la fusta és un procés repetitiu. És com el que estem fent nosaltres a les cures paliatives. Un procés que es superposa cada vegada una capa sobre les anteriors. Els arbres són plantes de fusta veritable. En el fons, les cures paliatives també som això. Som una planta, som fusta, que ens estem renovant, estem superposant-nos cada vegada per poder prendre decisions. Ja som tots, potser ara, una mica més capaços d'escriure la paraula arbre, com ens diu l'Abraham, no? Cadascun amb els nostres matisos. I veurem que des de les cures paliatives segurament aquest arbre pot créixer i la fusta es pot fer veritable. Jo passaria a la següent, perquè amb la següent m'agradaria donar els vostres agraïments. Aquest és el camí que nosaltres mostràvem al principi, però no és el mateix camí. Ara segurament ja tenim més eines per fer-lo més objectiu, per poder donar-li una mirada més propera i més diferent. Des de les cures paliatives, els silencis són molt importants i així també les paraules. Per tant, us poso una reflexió aquí al costat de la Mònica Miró, una amiga, professora i escriptora, que sense saber-ne és capaç d'utilitzar paraules que ens recorden perfectament la nostra feina. Un espai per aixoplugar-se, creure en l'espera, respirar a fondo i, com molt bé diu, anar fent de la necessitat una virtut. Res més lluny que no sigui aprendre. Aquest és el camí que nosaltres us hem volgut explicar avui des del procés de cures paliatives. Per acabar, no podem deixar d'agrair que tot això avui hagi sigut una realitat i ha estat un plaer poder acompanyar aquest fil conductor. Gràcies a la Direcció Transversal de Cures Paliatives, doctor Trellis, Jordi, gràcies per estar present. Com sempre, gràcies Gala i Quim per fer-me costat, per estar present, per fer un equip. Gràcies a la Direcció de Girona, a Oncologia Mèdica, Oncologia d'Aeroteràpia i Hematologia per creure i apostar per un sistema i un projecte com aquest que us estem explicant. Com no, a l'hora de definir el procés de cures paliatives, gràcies Débora, gràcies Anna Duran per fer-ho possible. Gràcies Xavier, Débora, Agnès, Mariluz, Jesús i Lourdes per fer-ho tan fàcil i que avui sigui possible. Gràcies al comitè científic, gràcies al comitè organització. Gràcies als pacients i famílies que en aquest 25 anys han volgut gravar un vídeo que hem pogut compartir fa molt poc. Gràcies per la seva experiència i per les seves paraules, no?
I dic que tot això no hagués estat possible si no fos per la gent del gabinet de comunicació, gràcies a la Georgina Llongueras per estar present, gràcies per la teva paciència i pels meus correus, per muntar tot això, per esperar-nos i per fer que tot això tingui aquest fil conductor tan interessant. I sobretot gràcies a tots vosaltres que esteu en aquest webinar. Més de 100 persones han estat connectades en tot moment aquí, més de 150 persones que també s'han interessat i s'han apuntat.